En el context actual de limitació de rendes, és habitual preguntar-se en quins casos la llei permet augmentar la renda inicial d'un nou contracte de lloguer. La norma estableix uns supòsits molt concrets en què aquest increment pot arribar fins a un 10% respecte a l'última renda actualitzada. Aquests casos serien la rehabilitació de l'habitatge o obres en la comunitat que siguin estructurals o de consolidació i que superin en la seva global un 25% del valor de l'immoble. La millora de l'eficiència energètica amb més d'un 30% s'ha de demostrar amb un certificat abans de l'obra i un certificat d'eficiència energètica després. I l'obra es necessita de millora d'accessibilitat, com podrien ser la instal·lació d'un ascensor o millorant els accessos. Aquestes obres s'han d'haver fet durant 2 anys anteriors a la firma del contracte. Totes aquelles reformes que siguin estètiques o de manteniment no permeten cap tipus d'augment. Si vols saber com s'aplica exactament aquest increment i en quins casos podries acollir-t'hi, pots consultar l'article del blog que hem preparat.